Què et ve al cap quan et confirmen que tens? Calma, tot això són prejudicis. Es tracta de malalties infeccioses causades per microorganismes patògens. Trobem quatre grups principals: els virus, els bacteris, els protozous i els fongs. Actualment, les malalties infeccioses causen un terç de les morts mundials. La transmissió de les malalties infeccioses es dona per contacte de la pell, la saliva o contacte sexual, per l'aigua i la seva esterilització, pels aliments i la seva manipulació, o per animals, que quan transmeten malalties s'anomenen vectors. El tractament i la prevenció varia segons la via de transmissió. Per exemple, la infecció per VIH. Quan el metge comunica al pacient que té infecció per VIH, passen pel seu cap moltes idees, alarmistes, negatives i catastrofistes, de com canviarà la seva vida a partir d'aquell moment. No t'alarmis! Primer de tot, informa't! Tenir el VIH no vol dir que tinguis sida. Actualment, existeixen tractaments que et permeten portar una vida normal. Però alerta! Tenir el VIH significa que ets portador del virus i pots contagiar altres. El VIH és el virus de la immunodeficiència humana i la sida és la síndrome de la immunodeficiència adquirida, que representa l'última fase de la infecció per VIH. Aquest virus ataca i destrueix els limfòcits TCD4 del sistema immunitari. La pèrdua d'aquests limfòcits T dificulta la lluita contra infeccions i alguns càncers. Sense tractament, el VIH pot destruir el sistema immunitari i evolucionar a la sida. Per una bona salut del pacient, es recomana seguir el tractament pautat i una nutrició adequada, evitar hàbits tòxics i fer pràctiques sexuals segures. Existeixen tres tipus de transmissió: sexual, per barreja de fluids, parenteral, per barreja de sang, i vertical, de mare a fill. No es transmeten a través de saliva, suor, esternuts, pell si no hi ha ferides, ni en altres situacions quotidianes. Per evitar el contagi en les pràctiques sexuals, és important no realitzar-les sense cap mena de barrera protectora. Així doncs, veiem que el preservatiu és un gran element preventiu. Si s'és consumidor, és important utilitzar material estèril i desfer-se'n adequadament, variar les zones de punció, tenir molta cura amb la higiene i injectar-se en companyia. Es pot realitzar qualsevol pràctica sexual que no impliqui els genitals, masturbació mútua sense protecció i qualsevol altra pràctica amb barrera protectora. No ets l'únic! El nombre d'infectats no deixa d'augmentar. El 2014 es van registrar 36,9 milions d'infectats pel VIH. Com veus, tenint la informació adequada, pots conviure amb la malaltia sense angoixes. I el més important, si tothom està informat i conscienciat, podem evitar l'exclusió i la discriminació.